Quan la teva mare et pregunta com portes l'examen i tu dius «tinc la situació força controlada», estàs sent del tot transparent o amagues alguna cosa? El llenguatge pot servir per convèncer, distorsionar o fins i tot per manipular. I avui aprendrem a detectar quan passa això. Tot i que sembla complicat, és més fàcil del que et penses. El llenguatge no serveix només per explicar què ens passa. Des de ben petits també el fem servir per influir en els altres, per convèncer, per evitar responsabilitats o per sortir-nos amb la nostra. No és necessàriament dolent ni conscient. De fet, tots ho fem cada dia sense adonar-nos-en. Manipular, en aquest sentit, no vol dir enganyar expressament, sinó dir les coses d'una manera que ens afavoreixi. Per exemple, quan algú diu «estic molt cansat avui», potser està demanant descans. O «no és culpa meva, ha anat així». Potser està esquivant una responsabilitat. O «ho dic pel teu bé». Pot sonar protector, però també pot servir per imposar una opinió. El missatge no sempre és fals ni malintencionat, però la manera de dir-lo condiciona com el rep l'altra persona. I si això passa en converses quotidianes, imagina quan el llenguatge es fa servir en espais amb més poder, com els mitjans de comunicació. Quan el llenguatge manipulador surt de les trobades del dia a dia i entra en espais amb més poder, el seu impacte es multiplica. No és el mateix manipular sense voler una conversa que fer-ho des d'un lloc on influeixes en moltes persones. Això passa sovint en àmbits com la publicitat o la política, o qualsevol situació on algú té autoritat sobre els altres. Aquí, les paraules no només expliquen la realitat, la poden suavitzar, exagerar o girar segons qui parla i què li interessa destacar. Per exemple, en una notícia no és el mateix dir «hi ha hagut una retallada de serveis» que «s'han optimitzat recursos». La decisió és la mateixa, però el segon sona molt menys greu. En publicitat, dir «producte natural» o «sense químics» pot generar confiança, encara que no s'expliqui exactament què vol dir. En discursos públics, expressions com «són casos aïllats» o «el context és complex» serveixen sovint per diluir responsabilitats. Aquí el llenguatge no menteix necessàriament, però orienta la mirada cap on convé. I tot això no només afecta com entenem el món, també pot influir en com ens fan sentir i en com reaccionem. El gran perill del llenguatge manipulador no és que sempre sigui fals, sinó que sovint passa desapercebut. Quan el missatge ens sona normal, suau o raonable, deixem de qüestionar-lo. Per això, aprendre a detectar-lo no vol dir desconfiar de tot, sinó desenvolupar una mirada una mica més crítica sobre com se'ns diu el que se'ns diu. Per exemple, quan algú respon «ja ho parlarem», pot semblar neutre, però també pot voler dir «no vull decidir ara». Quan escoltem «això sempre s'ha fet així», no és un argument, és una manera de tancar el debat. O quan algú diu «no n'hi ha per tant», pot semblar tranquil·litzador o pot estar minimitzant el que sents. El llenguatge manipulador no sempre vol convèncer-nos de pensar diferent. A vegades només vol fer-nos callar, dubtar o sentir culpables. Per això, entendre com funciona el llenguatge manipulador ens ajuda a no empassar-nos-ho tot tal com ens ho serveixen. En resum, el llenguatge pot servir no només per explicar, sinó també per influir i manipular. Aquesta manipulació apareix tant en converses quotidianes com en espais amb poder, com els mitjans o la publicitat. Sovint no menteix, sinó que suavitza, minimitza o orienta la manera com entenem els fets. Aprendre a detectar-la ens ajuda a pensar de manera més crítica i a no empassar-nos els missatges tal com ens arriben. Les paraules no són mai del tot objectives ni innocents. Fins i tot la Jazz sap quina cara ha de fer per convèncer-me de sortir a passejar-la. D'alguna manera, també em manipula. D'acord, va, anem! En quin d'aquests casos hi ha un ús del llenguatge potencialment manipulador? No ho sé, encara no ho he pensat. Això sempre s'ha fet així? Prefereixo parlar-ne ara? Això sempre s'ha fet així. Quin és un objectiu habitual del llenguatge manipulador? Informar de manera neutral? Fer el missatge més clar? Orientar la manera com interpretem una situació? Orientar la manera com interpretem una situació. Per què el llenguatge manipulador pot ser difícil de detectar? Perquè sempre diu mentides?
Perquè sol aparèixer disfressat de missatge neutre o raonable? Perquè només es fa servir en política? Perquè sol aparèixer disfressat de missatge neutre o raonable?